guerra, en una Italia destrozada, apareix l'anomenat cinema neorealista, un cinema testimonial sobre la realitat del moment, fent amb pocs mitjans materials però amb molta humanitat. Preocupats pels problemes de l'individu del carrer, suposen una mirada sobre els problemes de substitució dels més humits, com ara la Terra Tema del 1947 de Visconti. Aquest tipus de cinema va crear escola per tot Occident i fins i tot els nord-americans s'engrascaren a filmar històries fora dels estudis, aprofitant els escenaris naturals. Cinema negre, policíac, fou un dels gèneres que més va rodar a la ciutat. Als Estats Units, les pel·lícules o bé denoten un to pessimista on els personatges reflecteixen els patiments i angoixes passades al llarg de la guerra com a conseqüència d'ella, o bé s'inspiren en la comèdia o el musical perquè el públic alhora necessita oblidar. Quan el 1947 s'inicia la Guerra Freda entre Occident i la URSS, als Estats Units s'enceta un període de conservadorisme polític que arriba a afectar Hollywood, especialment els cineastes d'esquerra, els quals són perseguits, denunciats i condemnats. Aquest període, que es prolonga fins al 1955, se'l coneix com a macartisme o cacera de bruixes. Alguns cineastes com Chaplin o Weiss optaren per l'exili. L'adquisició de televisors suposa un fort competidor per al cinema. Clarament, a més d'Occident, a la resta del món també ha existit cinematografia, depenent de la producció en cadascun dels països. Alguns com Egipte o l'Índia s'han caracteritzat per la seva capacitat de producció. A finals dels anys 50, el cinema francès es trobava estancat pels productes clàssics que sortien dels seus estudis. En altres indrets, al llarg dels anys 60, sorgiran també els nous cinemes. A la Gran Bretanya, els cineastes més representatius han estat Wim Anderson, Tony Richardson i Karel Reich. A Itàlia, Antonioni, Pasolini, Bertolucci, Vintoni i Fellini optaran per un tipus de cinema poètic. En aquells països europeus, un seguit de cineastes de les llibertats aporten productes igualment creatius. És el cas de A. Ford, Wajda, Munch, Kavalerovich, Zanussi o Polanski, a Polònia. Als Estats Units, a partir de la dècada dels 60, la nova generació de directors es formen a la televisió.